Retrat del meu fill Jordi, Joan Rebull Torroja, Joaquim Mir Trinxet, 1928-1930. L'escultor Joan Rebull era de Reus, i a Reus hi ha una gent molt particular. Entre altres, naturalment, el general Prim, el pintor Fortuny, i ja no dic, bueno, el senyor Gaudí, de la zona de Reus, també. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, la gent famosa, coneguda, interessant, sobretot, que ha sortit de Reus. Rebull, però, potser no és tan conegut. En canvi, i potser s'hauria de conèixer més com a escultor, tot i que ell treballa en un moment en què els escultors són importants. Els escultors catalans comencen a fer-se veure en relació a l'època modernista, en què la ciutat va haver de créixer i demanar ornamentació escultòrica als escultors, però també monuments als carrers i les places noves, i també molta feina al cementiri nou. Molts escultors van treballar per això. La segona generació d'escultors, a la qual pertany Rebull, ja entra en un moment de l'escultura que revisa l'aspecte ondulat, sensual i decoratiu de l'escultura modernista, de manera que introdueix elements més propers a la visió clàssica de les coses. I Rebull, en aquest sentit, va treballar, com tots els seus companys noucentistes, bàsicament el cos de la figura femenina. Figura femenina que ell va estudiar i analitzar, de manera que va trencar, i això potser és de les coses més interessants de la seva escultura, va trencar amb la verticalitat del cos i va treballar molt amb la figura femenina ajaguda. Al marge d'això, que és segurament el que l'època demanava, de fet l'època és un dir, perquè Rebull va morir l'any 81 del segle passat, o sigui, va omplir pràcticament tot el segle. En el cas de Rebull hi ha un tema molt especial, molt estimat per ell, que és els nens, els caps de nen. I el cap dels nens i nenes té, en el cas del Rebull, una significació especial, entre altres coses, perquè els models eren els seus fills. Aquest cap de nen, a més, té unes condicions que difícilment trobem en altres caps de nens d'altres escultors. Per exemple, una certa austeritat. No hi ha senyals del cabell, no hi ha concessions, allò que es fa normalment, i és posar un nen que riu, un nen content, un nen feliç, no. És el nen tal com és, grassonet, perquè quan són petits ho són, és un nen seriet, molt seriet, és un nen que té una textura, aquest cap té una textura, un pèl aspre, i a més, potser el que se'n desprèn més, amb caràcter més espectacular, és la mirada. Aquest nen té uns ulls molt grans. Tots els nens que va fer, tots els caps de nens que va fer en Rebull tenen els ulls molt grans, fins al punt l'interès pels ulls, per la mirada dels nens, en el cas d'en Rebull, el va portar a pintar-los. Moltes escultures de nens i nenes del Rebull presenten ulls pintats, perquè segurament per reforçar-ne l'expressió. I potser aquí estem en el punt més interessant d'aquesta sèrie d'obres, de caps de nen, en els quals l'important no és l'efecte decoratiu, ni tan sols el retrat fidel, sinó aquesta capacitat de la infància de descobrir tot el que els envolta. I aquesta descoberta dels nens petits, que encara no parlen, encara no belluguen gaire, es fa amb la mirada. I és aquí on Rebull emfatitza no ja l'expressió, sinó aquests ulls oberts al món, suposo, que descobreixen, que busquen, que observen tot allò que forma l'entorn immediat i directe de la criatura gairebé acabada de néixer. Aquest nen és el Jordi, el seu fill primer. El primer cap de nen del Jordi en Rebull el va fer l'any 17, fora ja de totes tendències, senzillament tenint present el que era el seu fill i veient, suposo, o disfrutant veient com aquest nen mirava intensament el seu entorn. Van venir després caps i bustos de nenes. Elles anaven pentinades amb trenes, és a dir, un pentinat normal, no portaven cintes, ni flors, ni ornaments,
senzillament tenien els ulls pintats. Precisament per això, segurament, per reforçar aquest contacte directe amb el món de les criatures quan descobreixen tot allò que els envolta. Va repetir diverses vegades aquest model de cap de nen amb els altres fills, i això és segurament, possiblement també, un reflex d'un corrent, que en aquest moment, parlem de l'any 17, ja no estem en ple en noucentisme, però també integra la manera de fer dels noucentistes un corrent primitiu. Això pot semblar estrany, però no ho és gens, si tenim en compte que la major part d'informació que rebia els escultors d'aquí, els pintors d'aquí, venia de París, on hi havia molts catalans que estaven en contacte amb les avantguardes. A partir de, ja és un tòpic dir que el Picasso, en 1907, fa un quadre ple de màscares africanes, que és la senyoreta d'Avinyó. No cal dir que l'interès que hi havia a l'avantguarda més avançada de París era l'art primitiu. L'africà, el de Nova Zelanda, el de les Amazònies, és igual. L'art primitiu significa reduir a l'essencial, suprimir ornamentació, insistir en aquesta textura una miqueta aspra, donar a entendre allò que és primari, primer i original, en el sentit de l'origen. Segurament aquest cap de nen, a part de l'efecte que el Rebull podia tenir pel seu nano, era el primer, hi havia també seguir aquesta voluntat d'origen, de ser primer, d'estar, de no emmascarar el retrat en cap efecte que no fos altre que mostrar l'origen comú de tots els homes i de totes les races a tots els llocs del món.